Els materials que necessitem per realitzar els experiments són 2 caixes de paper, 2 ous, aigua i una paella. Agafem una caixa de paper amb un ou. Ho posem a sobre de la paella un cop ja hem encès el foc. Com podem observar, al no haver-hi aigua al paper comença a cremar-se. Això succeeix perquè al no haver-hi aigua no actua com un aïllant tèrmic, fent que sigui més fàcil la transmissió de calor del foc a la caixa. Omplim d'aigua la caixa de paper i afegim l'ou. La caixa no es crema degut a que se li afegeix aigua abans d'agregar l'ou i, per tant, l'aigua actua com un aïllant tèrmic a causa de la seva alta capacitat calorífica específica que el permet absorbir el calor que li transmet la paella permanentment. Per tant, l'aigua funciona com una protecció perquè la caixa de paper no es comença a cremar fins que aquesta arriba al seu punt d'ebullició, que és quan aquesta s'evapora. D'aquesta manera, es cuina l'ou a través d'un procés anomenat convecció. Actualment, el planeta és la caixa amb l'aigua, ja que aquesta funciona com un aïllant tèrmic i no permet que la Terra s'escalfi. Per altra banda, si la Terra tingués absència d'aigua, com la caixa, s'escalfaria i no seria possible la vida.